Hola, soc Ana Cristina Rosado, tinc 17 anys. Hola, em dic Marc Terns, tinc 21 anys, soc de Vic, porto tota la vida vivint aquí. Són de Vic i són els més guapos de Catalunya. Ana Cristina Rosado i Marc Terns han estat els guanyadors del certamen del Rei i Reina de la Bellesa de Catalunya 2009, celebrat a Lins, al Pallars Sobirà, aquest cap de setmana. Cap dels dos s'esperava el títol que han aconseguit, però ara estan molt contents dels resultats. No, és que no m'ho esperava gens. Va ser totalment una sorpresa perquè, a part de que era la més petita, era la que poder menys havia treballat amb aquest tema de model. La sensació és molt bona, i més quan no t'esperes guanyar. Quan no t'esperes guanyar i guanyes, la sensació és molt agradable. I a part, també és bo que els dos siguem de Vic. Són casualitats, però jo penso que és bo, també. Perquè m'hi he presentat, però moltes altres noies molt guapes. Però el primer important que em presento i el guanyo, em trobo que el guanyo. No em sentiré més guapa per haver guanyat aquest premi, tampoc. Tot va ser després de superar els càstings que els van portar a la gala final. Es van presentar al concurs per separat, on a banda de la bellesa també es valoraven altres aspectes com ara la naturalitat o la seguretat. Que consistia en desfilar amb la marca de roba que ens patrocinava, que és Show. Fèiem diverses passades, algunes amb banyador, altres amb la samarreta amb el nostre nom i d'altres amb samarretes que també ens proporcionaven ells. Bueno, vam haver de parlar en públic durant un minut i havíem d'explicar per què crèiem nosaltres que ens mereixíem aquest premi. I jo vaig ser la primera en parlar. Jo vaig esquivar la pregunta, la vaig esquivar una mica i jo vaig dedicar-me més a explicar el que havíem fet, lo bé que ens ho havíem passat, però no em vaig veure en cor de contestar la pregunta. I vaig haver de dir que totes ens el mereixíem, però que jo en aquell moment creia que me'l mereixia, no sé si més o menys que les altres, però me'l mereixia per al fet que jo m'estic dedicant a això 100%. Em van proposar presentar-m'hi i jo no ho vaig veure gaire clar, però em va ser una proposta, m'hi vaig presentar i al final va sorgir, vam guanyar. Els dos joves acaben de firmar un contracte d'exclusivitat amb la prestigiosa agència de models barcelonina Franzina. Amb unes mesures pràcticament perfectes de 90, 60, 86, Ana Cristina des de fa molt temps que tenia clar que es volia dedicar al món de la moda i això no ha estat fàcil. Jo he deixat moltes coses per això. Clar que no deixaré els estudis, però moltes coses he deixat de fer per ser model. I és un sacrifici molt gran, encara que la gent pensi que no. I és superdifícil. O sigui, un ha de deixar de fer coses que a la meva edat tothom les fa. Una de les coses és el tema de sempre sortir i anar de festa amb els teus amics. Jo no les puc fer sempre. O sigui, em perdo moltes coses i tinc càstings cada setmana, els caps de setmana he de descansar perquè ja no aguanto més, perquè durant la setmana dormo superpoc. Hem firmat un contracte amb Franzina Internacional, que és una agència de Barcelona molt prestigiosa, i a partir d'allà ells són els que ens porten tot el tema de noves feines, de tot, ens ho porten ells. El que em permet aquesta agència és combinar-me els estudis amb l'enginyeria. Vèncer aquest certamen per ells ha suposat molta feina, però sobretot una de les conseqüències que més valoren és l'experiència que han pogut adquirir. Cada cop que un trepitja una passarel·la cada cop ho vas fent millor, jo crec, perquè et dones compte en què és el que t'equivoques, què és el que estàs fent malament. Feina. O sigui, jo abans sí que anava a algun càsting, alguna passarel·la, però és que aquesta setmana no hem parat. I, és el que he volgut fins ara, que una empenta que em porti a més lluny. Home, jo no sé si m'aportarà molt o no, perquè això en el món de la moda sí que té relació, però de cara a noves feines, jo espero que me'n surti alguna, però no ho tinc gaire clar encara. Marc Terns actualment està estudiant enginyeria informàtica, està solter i va entrar al món de la moda per casualitat. Ara, però, ha vist que li agrada. Ana Cristina també és soltera, en canvi, ja ha participat en diversos anuncis de telefonia mòbil a l'Amèrica Llatina i diversos spots per a empreses d'àmbit estatal. La clau de la bellesa és molt senzilla, tot recau en la dieta i l'esport. Per mantenir-se guapo, aviam, menjar bé, menjar molt bé, perquè avui en dia es menja molt malament
I jo és que sempre m'he cuidat molt amb el tema del menjar. No he deixat mai de menjar, però sempre he deixat de menjar les coses, les porqueries i la comida basura, com diuen, per coses bones. I el que faig, que solo fer perquè és una necessitat i m'ho demana l'agència, és continuar amb el gimnàs. Ara toca preparar-se pel certamen de Rei i Reina de la Bellesa d'Espanya 2009, que arribarà a Calp, Alacant, del 25 de setembre al 5 d'octubre. Tot i que per ells el més important és anar adquirint experiència, ho donaran tot per guanyar el concurs.